Bé, anem a continuar amb això dels blogs. Per editar el blog podem anar directament al nostre blog, teclejant la seva adreça electrònica animalsaquatics.blogspot.com i un cop arribem aquí, entrar-hi. I anirem al panell del Blogger. El panell del Blogger és on tenim tots els nostres blogs. Val? Són tots aquests els blogs que jo tinc. A vosaltres al principi només apareixerà un o dos. Què passa si no vull anar per l'adreça del meu blog? Doncs també puc accedir al meu blog des de blogger.com, nom d'usuari el de Gmail, ara, i la contrasenya del Gmail i iniciem la sessió. I tornem a anar al planell de Blogger. Per tant, al planell de Blogger, recordeu, podem anar per dos cantons. Directament des del nostre blog, entrar-hi a mà dreta, o des de blogger.com i posar el nom d'usuari i entrar. Un cop arribem aquí, si volem fer un script, anem a nou script, títol, els taurons són uns animals aquàtics. Vale? La veritat és que taurons crec que en sabreu més vosaltres que jo després d'haver fet el treball. Selecciono, canvio la mida, canvio el color, canvio allò que vulgui fer. I publico el missatge. Mostro el blog. I ja tinc l'entrada que he fet abans dels dofins i l'entrada que he fet dels taurons. Si us hi fixeu, aquí hi ha el llapis i hi ha les eines. El llapis és per modificar el missatge. Ostres, aquí m'havia equivocat. Els taurons són els animals aquàtics, doncs, que viuen als mars i oceans. Publico un altre cop el missatge i mostro el blog. Veieu, el missatge està modificat. D'acord? Igual aquí, els dofins. Si per exemple els dofins no volgués que fos mida més gran, doncs li canvio, mostro el blog i queda canviat la mida. Per tornar al panell és tan fàcil com apretar la V de Blogger que trobeu aquí dalt a l'esquerra. Jo apreto la V de Blogger i torno a anar al panell. Des d'aquí puc fer nou escrit o puc mostrar el blog. Anem a veure altres opcions. Anem a editar missatges. Editar missatges és el mateix que he fet abans amb el llapis, però des d'aquesta pàgina. Els taurons, editar, doncs puc editar el tema de taurons. Dofins, editar, o puc editar el tema de dofins. Inclús aquí em serveix també per eliminar. Si aquesta entrada dels taurons ja no la vull, l'elimino. Suprimeixo. I ja no està. Si ara jo vaig al meu blog, mostro el blog, ja no hi ha l'apartat de taurons. La ve de Blogger, per tornar, i torno aquí i puc fer un nou escrit a editar. Si fixeu a editar, mireu l'hora que l'he editat i quan he fet aquesta tarda, no sé si heu fixat amb el rellotge, era més d'hora, era més tard, vull dir. Això és perquè no tinc ben col·locada l'hora a la configuració. Per tant, ja sabem que nou escrit és per escriure, editar els missatges serveix per editar-los o eliminar-los. Anem a configurar el nostre blog. Tenim aquí el blog, títol, descripció, podem fer una descripció, màxim de 500 caràcters, doncs en aquest blog
parlarà de diferents animals aquàtics. Val? Vols afegir el bloc a les llistes? Com que vosaltres sou menors d'edat, us recomano que poseu no. Voleu permetre que els nostres motors de cerca trobin el teu bloc? Com que sou menors d'edat, poseu no. Vols mostrar l'edició de teu blog? Sí. Vols mostrar els enllaços enviats enviar l'escrit per correu? No. Contingut per adults? Si és que el vostre blog és de contingut adults, no. Anem baixant. Vols mostrar el mode de redacció dels teus blogs? Sí. Vols editar la transliteració? Deixem-ho com està. I desem les preferències, val? Recordeu, si voleu escriure la descripció, no és obligatori, podeu escriure una descripció. Posem que no volem afegir el bloc a les llistes, que no volem permetre que ens el cerquin, que sí que volem l'edició ràpida, que no volem mostrar els enllaços envia'm, i que no és contingut per adults, que sí, i aquí deshabilitat. Un cop fet això, desem les preferències.